un barri dinàmic, divers i pluricultural. 11.000 d'aquests veïns i veïnes del Raval són infants i joves. Aquests compten amb una oferta formativa de 14 centres educatius que inclou des d'escoles bressol fins a instituts d'educació secundària. Actualment el Raval compta amb una gran quantitat de recursos culturals de diverses tipologies. Aquests espais ofereixen de manera habitual un programa educatiu que vol satisfer tota la demanda de Barcelona i d'altres llocs de la geografia nacional. Apadrina el teu equipament. Un projecte que des del seu inici promou la col·laboració i el treball conjunt entre els equipaments culturals i els centres educatius del barri, amb l'objectiu d'apropar els infants, joves i les seves famílies a l'activitat cultural del barri. Es creen experiències educatives adaptades a la realitat de l'alumnat i integrades al currículum acadèmic al llarg d'un curs escolar. Durant els 3 anys de vida del projecte s'han desenvolupat diferents experiències en totes les etapes educatives. Els apadrinaments han esdevingut una nova eina del professorat per potenciar el desenvolupament de l'aprenentatge de l'alumnat a partir de vivències formatives i enriquidores. Creiem en la importància i rellevància d'aquesta iniciativa de barri que ha fet possible, entre d'altres, una pràctica innovadora de treball conjunt que ha produït resultats molt satisfactoris. En alguns casos, a partir de l'experiència acumulada, s'ha possibilitat que el centre educatiu incorpori la línia treballada com a projecte transversal del centre. En altres casos, s'ha fomentat el treball amb les famílies produint un impacte en el centre cultural, el qual ha incorporat una nova línia d'intervenció amb la petita infància dins de la seva oferta educativa. A més, s'han desenvolupat experiències d'aprenentatge-servei en la secundària, oferint visites guiades i activitats adaptades a determinats col·lectius, com persones grans o persones amb dependència. Per a aquesta tasca és fonamental propiciar un treball en xarxa que s'organitza entorn a diferents reunions al llarg del curs escolar, un aprenentatge col·lectiu que genera de la relació entre persones provinents de diferents àmbits i de diferents cicles escolars. En aquesta nova edició participen 8 centres educatius que apadrinen a 6 equipaments culturals. Les escoles Bressol, Montaver i Canigó treballen l'apropament de l'art contemporani amb la petita infància i les seves famílies. L'Escola Drassanes ha incorporat l'educació artística com a projecte transversal de l'etapa d'educació infantil. Els alumnes de P5 de l'Escola Laborer descobreixen la natura d'Antoni Gaudí a partir de l'apadrinament amb el Palau Güell. També, amb aquest equipament cultural, l'alumnat de 6è de primària de l'Escola Collazo i Gil estudia la història del barri del Raval. Perquè hi ha un agafador. En la secundària, els alumnes de 3è de l'ESO de l'Institut Milà i Fontanals treballen conjuntament amb el Liceu per produir el seu propi musical. A 4è de l'ESO del mateix institut incorporen dins el seu treball de recerca i en llengua anglesa l'estudi del modernisme a Catalunya i la figura d'Eusebi Güell, conjuntament amb el Palau Güell. I l'alumnat de batxillerat realitza activitats de cinefòrum a la Filmoteca en el marc de l'assignatura de Filosofia i Castellà. A l'Institut Miquel Tarradell també hi ha força moviment aquest curs escolar. L'alumnat de 4è de l'ESO està realitzant el seu propi documental a partir de la complicitat creada amb el CCCB. Me gusta salir fuera a hacer vídeos, fotos, a estas horas, porque siempre en la clase no me gusta. En els cicles formatius de grau mig d'atenció a persones amb dependència s'han desenvolupat processos d'aprenentatge i servei, oferint activitats d'oci adaptades a les necessitats de persones de diferents col·lectius en 4 equipaments culturals. Ha significat molt per mi perquè el fet de parlar amb gent gran, explicar-los coses que potser ja sabien o potser no, per mi ha sigut gratificant igualment.
I en els cicles de grau superior, l'alumnat que es forma per ser futurs professionals de l'educació infantil visita el MACBA i el Liceu per conèixer de prop la seva oferta educativa i els materials pedagògics que utilitzen. Quan acabem de fer la visita al museu, en la nostra escola seguirem amb el projecte, que farem activitats de tot el que hem vist aquí al museu. Papa, venen molta gent. Per últim, a l'Institut Consell de Cent, a partir del batxillerat artístic, apadrinen el MACBA per conèixer de primera mà l'actualitat artística i reflexionar sobre les diverses tendències dels últims temps. Aquestes sinergies no serien possibles, però, sense la implicació professional i personal dels equips tècnics, dels grans equipaments culturals i dels professors i professores que creuen que el patrimoni cultural i les arts són una part important en la formació de les persones. Així, la Padrina vol continuar creixent implicant altres equipaments i centres educatius que envolten el barri del Raval.